El tema d'avui de cultura popular i calendari festiu, si heu vist el DVD de la vida catalana, on surt un Pau Almet, que en un moment determinat, quan surt un gegant, li posa una càmera al davant i li pregunten si creu que un país pot existir sense cultura popular. Aquest Almet deixa anar un seguit de tòpics més o menys coneguts i acaba dient que sí, un país pot existir sense cultura popular, però que no seria el mateix. No li atribuïm massa cosa perquè la calor, però té l'oportunitat d'explicar que un país pot existir sense cultura popular, però serà un país sense arc. De l'ànima, d'aquesta ànima com a país, com a poble que tenim, que és la cultura popular, és el que volem parlar avui, de la seva vinculació amb el calendari festiu, i per això ens hem convidat al Guillem de Moya i al Ramon Fontdevila a parlar, a explicar-nos sobre aquest tema per permetre'ns engegar un seguit de reflexions. A Castellà les entitats de cultura popular que tenim són prou conegudes per tothom i tenen una història més o menys antiga. En cultura popular, com molt bé ens poden explicar ells, això és un cert relativisme. Sí que és veritat que festes molt antigues i mil·lenàries com el solstici d'estiu, rebatejat des de fa uns quants segles com la de Sant Joan, han aconseguit en els últims anys que aquestes fogueres mil·lenàries hagin perdut a través de normatives molt restrictives sobre el fet d'encendre foc. D'això ens agradaria parlar, d'això ens agradaria reflexionar-ne, de què fem amb les castanyes i els panellets i el Halloween, que si llegiu els seus blogs respectius, doncs fa poc també hi ha deixat d'entrar algunes entrades molt interessants. Però si repassem les entitats, com us deia abans, el Ball de Gitanes, per exemple, està documentat des de mitjans del segle XIX i té activitat pràcticament continuada fins al dia d'avui, només amb alguna aturada als anys de la postguerra. Per tant, tot el segle XX s'ha celebrat Ball de Gitanes a Castellà. L'Esbar Teatral, que acaba de fer fa pocs anys els seus 100 anys. D'aquí un parell d'anys celebrarem el centenari dels pastorets de mossèn Joan Abarcat, uns pastorets propis d'aquí Castellà, que per cert ja es pot començar a dir un peu una mica baix i sense gaire que hi ha gent que ja està treballant en aquesta remodelació, tot i que fa uns anys que aquests pastorets només els representa a l'esplai. Hi ha una feina aquí a fer. El Ball de Bastons, que arrenca a mitjans dels anys 20 del segle passat, tot i que pateix una aturada a la dècada dels 60 i 70, doncs a finals dels 70 reprèn l'activitat i també fins al moment. Els pessebres, que han celebrat els 63 anys d'edició de pessebres, les sardanes, documentades des dels anys 30 a Castellà, tot i que la primera associació és fins a la postguerra de l'any 46, als anys 70, amb l'eclosió de cultura que té el nostre país, es funden els gegants, es funden la colla de diables vinculades a l'Esbar Teatral, a l'any 85 les corals, comença la coral Sant Esteve, el 90 el Xiriguet, el 2004 la coral Sant Josep, la coral Xiriguet, que també és una coral directament vinculada als pastorets de mossèn Joan Abarcat. El 2012 neix la colla de diables infantil, les Espurnes i els castellers de Castellà, que aquesta festa major han tret el cap, els capgirats i s'han presentat en societat. Això en entitats, si parlem de plecs, actualment només perviuen força a la plec de Castellà Vell, la plec de les Arenes, que és de dimensions molt reduïdes però que es continua celebrant, i el de Sant Sebastià de Montmajor, que a poc ha anat desapareixent de l'imaginari popular de Castellà. Fires. Aquest cap de setmana se celebra la nostra particular Fira de Santa Llúcia, que a Castellà es diu de Sant Esteve i que se celebra el primer cap de setmana de desembre. Això és explicatori, no? Hi ha la Fira de Sant Josep, que es ve celebrant des de la recuperació dels ajuntaments democràtics. O si parlem de festa major, que abans ho comentàvem una mica amb el Ramon, la festa major de Castellà no té uns protocols definits, és una festa major que ha anat variant, no evolucionant, sinó variant en funció del regidor de Cultura que ha agrupat i ha organitzat la festa major, i això és el que tenim. I ens agradaria parlar de si ja ens està bé això, ens agradaria parlar de si es tractava tot plegat de recuperar això que tenim, si no ens cal res més. Per parlar i per pensar-ne hem convidat el Ramon Fontdevila i el Guillem de Moya, que són dues persones que en saben molt de cultura. És la definició és pròpia. Falta el Joan Amades, que per motius obvis no ha pogut venir, el Ramon Fontdevila, que
amb una definició que creu que la cultura popular és una fàbrica de creacions abans. Per tant, aquesta visió del Ramon és una visió que trobem molt interessant, el paper clau de la cultura popular en l'estructuració de la societat, i per això ens agradaria avui que reflexionés una mica al respecte. Actualment és professor a l'Institut Català de Manresa, ha estat el director del Centre de Cultura Popular i Tradicional, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Manresa, per tant, la Fira de Manresa d'Espectacles d'Art del Mediterrani. I el Ramon no són dues persones alienes, justament. I també hauria de dir, tenim el Rafi i la Maia, el Ramon va ser qui va tocar, va tallar en primera línia contra la llei del foc o modificar la llei del foc a la normativa europea, en aquell acte central a Berga, que va ser una mica la regió. En aquells moments, per tant, li va tocar una època del Consorci com a mínim divertida i entretinguda. Divertida no ho sé, però entretinguda. Per això també una de les opinions del Ramon és que la tradició només pot ser moderna, la tradició que no repensa, que subtilment no avança, que no es modifica, es momifica i mor per subjecte de museïtzació. Per tant, amb aquests plantejaments moderns i de ciutadania que presenta el Ramon, ens agradaria molt que avui estigui aquí amb nosaltres. El Bien Memoria, que en principi de cultura popular no necessita més presentació que en Bien Memoria, feu una recerca al Google i ho trobareu. És de Vilanova, que no és el tro, o de Vilanova? De fet, són de Baix Amar. Sí, com a mínim no se Sitges, en tot cas, doncs això s'ha de dir-ho. Ha treballat de tècnic de cultura de l'Ajuntament, ha col·laborat amb la definició de moltes activitats festives al carrer i al teatre de ciutats com Granollers, Barcelona i especialment Vilanova i la Geltrú. El Correfoc de les festes de la Mercè també, en Bien Bé, és una persona que en el seu origen ja ha estat molt vinculat. L'any 2009 la Generalitat li va atorgar el Premi Nacional de Cultura Popular i li va valorar la continuada tasca de recerca, difusió i recreació del patrimoni de la cultura immaterial catalana, especialment pel que fa a l'anàlisi de les llegendes, el teatre, el circ, la música tradicional i el calendari festiu. A més, si em permeteu, de tenir una semblança amb el Torres, penso que... És membre de l'entitat dels altres andalusos i recentment, si heu vist el vídeo de Catalunya Mestissa, de l'Assemblea Nacional Catalana, doncs és una de les persones que presenta testimoni. Doncs Ramon Bien Bé, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Hem pensat fer uns 20 minuts aproximadament cadascun d'ells i després entrem al debat que serà molt interessant. Moltes gràcies.